Aprofitant la celebració del Campionat de Catalunya per equips, la Federació Catalana d'Esquaix va presentar el seu centre de tactificació, que a partir d'aquest novembre està situat a les instal·lacions del Marconi 21 de Terrassa. La Federació Catalana des de fa bastants anys que estava buscant tenir el seu propi centre de tecnificació, com tenen altres federacions a nivell europeu i inclús a nivell mundial. I ara ens va sortir l'oportunitat de tenir el nostre propi centre aquí a Terrassa i no vam dubtar en agafar aquest centre per poder fer totes les activitats que nosaltres necessitem com a federació. A partir d'ara podem planificar segons les nostres conveniències cursets tant de monitors, com de tècnics, com d'arbitratges, així com preparar els jugadors de les diferents seleccions catalanes en diferents categories, i tot això ho volem tirar endavant a partir de primers del 2019. Juntament a Terrassa cal dir que nosaltres hem agafat la gestió de 4 pistes més a l'Esquaix 4, al centre de Terrassa, amb la qual farem de Terrassa una ciutat que podríem dir la ciutat de l'Esquaix, amb 8 pistes habilitades per jugar, per entrenar, per fer escoles i gestionades directament per la Federació Catalana. El tenir pistes ens permetrà poder fer una escola, consolidar una escola com la que volem, i també no deixem de banda tot el que és els entrenaments d'alt rendiment pels jugadors que avui en dia, per sort, tenim que estan fent el circuit europeu i en el cas dels sèniors fins i tot el circuit mundial. Jo jugo internacionalment i la veritat és que va molt bé que la federació tingui unes pistes i uns entrenadors perquè ens poden ajudar a tots. Per poder entrenar entre tots els jugadors de Catalunya i poder millorar el nostre esquaix i sabem què fallem a l'hora de jugar un partit. Per nosaltres els jugadors, els júniors de la selecció catalana i espanyola, ens aniria molt bé tenir un centre de tecnificació com aquest i per poder fer entrenos i competicions. És molt important que la federació hagi agafat un club aquí a Terrassa per fer la tecnificació a partir de l'any que ve. Nosaltres pensem que podem arribar a tenir una escola d'entre 100 i 150 nens que comencin, que s'iniciïn en l'esquaix. A banda d'això ja tenim 150-200 federats de menors de 18 anys que se'n poden beneficiar i també bàsicament els jugadors i jugadores d'alt rendiment que tenim en aquests moments que poden ser entre 15 i 20. A part d'això també volem portar l'esquaix a tota la població i evidentment les portes del centre de tecnificació estan obertes per tothom que vulgui practicar aquest esport.